L'agrupació sardanista de Cardedeu va celebrar el 50è concurs de sardanes de la seva història en el seu aplec anual que enguany ha arribat a la 58a edició. Tres cobles i desenes de sardanes fins ben entrada la nit. La mateixa fórmula de sempre, però en un espai diferent. El passeig mestre Alexandre es va engalanar per primer cop per acollir el concurs de sardanes, després de les exhibicions de totes les colles sardanistes que van venir d'arreu de la comarca i de part de Catalunya. Tots els balladors i balladores es van unir en l'última sardana, la sardana de Germanor. Que en diuen, deixa la roba allà. Aquí para't, que són més guapos. Va, vale. A la tarda, a l'altra banda de l'enterimat, en el mateix mestre Alexandri, l'ombra i la tranquil·litat del lloc van abolir les excuses dels mandrosos per sortir a ballar. La cobla juvenívola, la principal del Llobregat, i la Montgrins, que enguany compleix 125 anys d'història, van amenitzar la vetllada sardanista des de les 4 de la tarda fins més tard de les 9. Hem canviat la vocació del poble, del concurs, i el prec també ho hem canviat. Ho fèiem al Pompeu Fabra i ara ho fem aquí, al passeig del mestre Alexandri. I per nosaltres ha sigut tot un èxit, tant el concurs com ara la tarda aquí. Una festa, però, que any rere any s'envelleix. Malgrat que a nivell de competició hi ha joves que hi participen, en els aplecs la mitjana d'edat elevada és evident. Des de l'agrupació, però, encara ho veuen amb optimisme. I la sardana, pensem que... ara diem que està fotuda, però és que se'n fan moltes. Es fan moltes audicions i molts aplecs i molts concursos i molts concerts. I, o sigui que sí que està fotuda, perquè el jovent no s'hi tira. Però la gent gran n'hem comptat tantes que som capaços de comptar-ho tot. I de moment això es va comptant, gràcies a la gent gran. I de fet, el passeig es va omplir en el tradicional concurs de colles improvisades, una sardana i nou equips creats de forma espontània. La coordinació, les ordres, la fermesa de la dansa i el ritme són alguns dels factors que determinen el guanyador del concurs.